Avui mateix el calendari de dates cíviques està subratllat com a la diada de reducció del CO2 i convé fer esment sobre aquesta data perquè si alguna cosa sembla que està clara és que el planeta està cobrant-se les agressions que la humanitat hem perpetrat. Ara mateix no hi ha turisme, una peça clau per a l'economia valenciana. El sector de la construcció està per terra després d'haver esclatat la bombolla del taulell, de l'hostaleria ni parlem. I és que en la data d'avui s'ha de proclamar clarament que el sector de l'agricultura esdevé el més important per poder restaurar el teixit social i econòmic, però continua sent el més oblidat i abandonat. Salvem les professions que ens són imprescindibles. La resta s'han de resetejar.